Hem trobat una casa rural per fer enoturisme a la Terra Alta. Aquest és un dels 4 apartaments de Celler Pinyol, a Batea. Amb mobles antics o amb jacuzzi, però tots amb una ampolla de benvinguda i purificats amb una màquina d'ozó. L'estada inclou una visita al celler on es tasta vi directament de les botes. L'amor i la passió que nosaltres tenim com a família, com a celler de quarta generació, transmetre-li una mica això, que és una estada familiar, que els agradi una mica tota la natura, tenim uns paisatges increïbles a la Terra Alta. Al celler ens creuem amb l'avi Pinyol, que té 103 anys, i amb la matriarca Josefina Pinyol, història viva de la família. Pioners en vins ecològics a la Terra Alta i dels primers a potenciar varietats autòctones com la garnatxa i el morenillo. Vi, paisatge i un lloc per descansar. És o no és una experiència rodona? I de finca quasi, i tens aquí les vinyes de...